vols aquí? Vols? Heu d'arribar a la meva germana. L'han acusat d'adulteri. Us necessitem. A on? A Àustria. Arta, veniu! Sí, senyor. Partim cap a Àustria. Hem acusat a la germana de l'Àquesis d'adulteri. Hem d'anar a ajudar-la. Prepareu-ho tot. D'acord, ho prepararé tot. Marxem. Oriol, on és Jacob? Deu d'estar treballant per aquest bosc. Però el trobarem? Clar, deu d'estar canviant el drap. I on és això? És allà. Mireu, senyor, és allà. Jacob de Claves, gran amic i gran cavaller. Oriol, dama. Senyor cavaller, necessito la vostra ajuda i la de Curial per rescatar la meva germana, acusada d'adulteri, a Àustria. Per cert, senyora, qui la té captiva? El ric d'Andorra. D'acord, doncs partim. Per cert, senyora. El ducat de Caríntia, al començament. Senyor, el camí plourà. Tens raó. A la pròxima granja compraran un cavall. D'acord. Oriol, per on anem? Estem al sud-est de França. En un dia arribarem. Vinga, avancem. Gràcies, Oriol, pel cavall. De res. A partir d'aquí seguirem caminant. Per què? És per seguretat. Hi haurà molts cavallers pel camí. A quina sort, eh? Ja hem arribat. D'acord. Que estrany. No ens hem topat amb cap cavaller. Compte, Enric d'Andorra deu ser per aquí custodiant la meva germana. Si voleu la dama, tindré el coll també. On va el senglar? Oh no! No! Acció. Esteu bé? Gràcies per alliberar-me. Noi! Noi! Que has perdut el bus! Cuidat! Cuidat! Què fa vostè? Senyor cavaller, necessito la vostra ajuda. No enfoque! Senyor cavaller, necessito... I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away dreaming. I could spend my life in this sweet stay lost in this moment forever.